L'estació d'esquí de Port del Comte va ser durant tot el cap de setmana la capital de l'orientació amb la celebració del Trofeu Internacional Forjadors de l'Orientació Catalana, un homenatge als iniciadors d'aquesta modalitat esportiva a casa nostra, que van voler immortalitzar realitzant un rècord mundial, una cursa amb 250 controls. M'ho plantejo avui com una cosa nova i a passar-ho molt bé i a veure si el cos aguanta, que és el dubte que tinc. La calor, conservar els peus, que les cames t'aguantin fins al final, encara que sigui a un ritme més baix del que estic acostumat, perquè les curses d'orientació solem fer una hora i mitja, però és a màxima intensitat. Ara aquí ja només començar, saps que tens 6 hores per davant i ja t'ho planteges d'una altra manera. Gairebé 80 orientadors van prendre la sortida en massa a la base de l'estació d'esquí. Les curses d'orientació tradicionals acostumen a ser contrarrellotge individual, tenir uns 25 controls i durar una hora aproximadament. El rècord actual és del 2006 amb un total de 216 controls. El Club Senglar O de Sant Cugat del Vallès, amb aquest homenatge als forjadors de l'orientació, va proposar aquesta cursa de 250 controls, 44 quilòmetres i 1.500 metres de desnivell, una barreja entre cursa de muntanya i cursa d'orientació. Els homenatjats eren Carles Lladó, Ferran Santollo, Francesc Mates, Marek Petriavski, Pablo Martínez i Ramon Casal. Ara fa 29 anys l'orientació era desconeguda a Catalunya i no pas a Espanya, i arran de l'interès que jo tenia amb el Comitè Olímpic de Catalunya, doncs vaig descobrir l'orientació i la vam implantar sense saber exactament el que ens portava entre mans, perquè no havíem fet cap, havíem llegit un llibre només, i aleshores doncs, vam començar molt precàriament. Però Espanya, que ens portava ja uns quants anys, especialment els militars, en competició d'orientació, doncs al cap de 15 anys Catalunya ja els va guanyar per autonomies. I ara, afortunadament, doncs, hi pot haver una competició d'orientació, dues competicions alhora, el mateix diumenge, i per tant això ja ho tenim implantat. Una de les característiques d'aquesta cursa per al gran nombre de controls que s'havien de fitxar va ser la necessitat de fer diversos canvis de xip al llarg del recorregut, ja que aquests no tenien la capacitat per emmagatzemar la informació de tots els controls. Amb gairebé una hora per sota del temps previst, el diverses vegades campió d'Espanya, Roger Casal, del Club Colibenc, va ser el primer en fitxar l'arribada. Per mi era veure si aguantava el meu cos. Realment era això, perquè mai havia corregut tan llarg. Sí que estic acostumat a entrenar i porto molts anys fent-ho, però tan llarg no. Llavors era una mica a veure si m'aguantava el cos. I estic molt content, perquè fins i tot m'ha sorprès que sí que m'anava a fer rampes, però molt al final, i m'ha aguantat molt bé. El segon classificat va ser Francesc Ferrer dels Aligots i en tercera posició arribava Emili Sallés de l'Alcoi O. En noies, la primera classificada va ser Esther Gil del Colibenc. Rècord mundial d'orientació que demostra el bon nivell d'aquest esport un any abans del mundial que es disputarà a casa nostra.